De què va això de les drogues? Què en saps de tu mateixa? Ens ho creiem tot? Que difícil és decidir-se. Segueixes les modes? Aquestes són les 5 preguntes a partir de les quals es vertebra l'exposició I tu, de què vas? Dirigida als joves d'entre 12 I 16 anys. Per a ells, aquesta és una etapa clau per a la construcció de la pròpia identitat I és on comencen a tenir els primers contactes amb l'alcohol, el tabac o altres drogues. L'objectiu d'aquesta eina educativa és potenciar els factors de protecció, com les creences o actituds que ajuden els adolescents a l'hora de prendre decisions davant del consum de drogues. Partint del tabac, l'alcohol I el cànnabis, l'exposició permet als joves la interacció I la reflexió amb diferents elements. Així, podem trobar una televisió en la qual s'emet publicitat enganyosa, unes projeccions que desmenteixen mites sobre les drogues o unes portes que t'obliguen a prendre una decisió. El petit acte de presentació el va obrir un membre de l'àrea de benestar social de la Diputació de Barcelona, el qual va destacar que l'exposició era un recurs més per a la prevenció de les drogodependències I el paper dels pares en aquesta situació. Miquel Pujades, el regidor de Cultura, va dir que Cardedeu ja fa temps que consciencia els ciutadans sobre el tema. Tot seguit, tres membres de l'agrupació de teatre Artescena van fer la lectura dramatitzada d'un text d'Isabel Borràs. Per acabar, una de les monitores amenitzadores va fer una visita guiada a l'exposició per als assistents. Aquestes mateixes visites són les que els alumnes de l'IES El Sui I el CES Pla Marcell faran en els pròxims dies. Al finalitzar la visita, els alumnes acabaran de treballar la temàtica amb les monitores I faran un qüestionari de valoració. L'exposició ja ha arribat a 30 municipis de la província de Barcelona I a 50.000 persones, de les quals 20.000 són alumnes.